Hola i molt bones. Estem aquí per presentar la nova temporada 2021-2022 de la Rock School Barcelona, que comença des d'aquest 1 de setembre i podeu vindre a conèixer les nostres instal·lacions i a fer les matrícules perquè el dia 13 de setembre comencem les classes. I a més, avui us presentarem tota la informació que necessiteu saber per tot aquest curs, així que estigueu atents i atentes. Comencem explicant les noves assignatures, que de fet són els laboratoris Rock School, molt interessants. Són unes petites càpsules que podreu estar estudiant cada setmana amb un professor durant 45 minuts, on aprendrem història de la música, algo super interessant, on el nostre professor ens anarà guiant des d'on va començar la música clàssica, passant pel jazz, pel blues, el funky, el rock, arribant fins a música contemporània d'avui en dia i la més extrema que podem conèixer i escoltar. Així que no us perdeu aquesta assignatura complementària. Tenim un altre gran laboratori, en aquest cas és de rítmica. Tindrem a dos professors, baixista i professor de bateria, on ens ensenyaran a poder dominar totes les mètriques, totes les rítmiques, amb diferents estils, i que tots els instrumentistes, ja sigui guitarrista, pianista, cantants, sou benvinguts i benvingudes, ja que és molt important entendre el món de la rítmica en el món de la música. I també tenim el laboratori de tècnica, com no. Aquí podeu vindre guitarristes, baixistes, teclats, també de forma grupal, on aquí aprendreu a fer el que jo dic gimnàsia, totalment. Tindrem un professor o tindreu un professor a la vostra disposició on us anirà dient tot allò que heu de fer de forma tècnica per aprendre amb exercicis de més lents a molt més ràpids i que pugueu sortir d'allà doncs, fent força musical. Tindreu una tècnica brutal en el vostre instrument. Aquests laboratoris són molt econòmics, així que nosaltres us recomanem que siguin complementaris amb les vostres assignatures base. Així que no pareu de mirar la pàgina web, informeu-vos també dels altres laboratoris que hi ha i veniu-vos a apuntar. I com sabeu, també tenim una gran assignatura, la de producció. Tenim la de Home Studio, que la fem en el gran estudi del Miguel Pino, on allà ens ensenyen totes les bases per poder-nos gravar en un estudi personal, a casa. Però aquest cop hem introduït algo que ens encanta, que és el curs de producció professional. Durant 4 mesos ens estaran ensenyant el curs de producció professional, on aprofundirem molt més en tot el que és el mastering, la gravació, la microfonia, etc, etc. Una altra gran assignatura, Music Business, amb el gran Javier García, una persona de gran reputació que ha estat treballant amb els millors, ja sigui Tina Turner, Miles Davis, Michael Jackson. Si voleu dedicar-vos a i estudiar el món del business i del management, només us heu d'informar. I aquest any, hi ha molta alegria, retornem amb el cor Rock School, on molts dels cantants podreu vindre i a la direcció d'un gran professor o professora tindreu totes aquestes línies que es juntaran i que després fareu d'això un supercor on el disfrutareu tocant amb els concerts i sales que us proposarem durant l'any. I aquest any, un cop més, oferirem les beques. A partir del maig són les dates, així que només cal que entreu a la pàgina web, mireu les dates correctes a la part de calendari i allà us podreu inscriure. Molta sort a tots i a totes. I per fi, amb molta alegria, podem anunciar la Little Rock School, una extensió més, una nova escola. Ja que hem tingut molta demanda, per fi podem dir que la Rock School Barcelona ja té una altra seu. I aquesta estarà dedicada únicament a nens i nenes de 3 fins a adolescents de 15 anys. I durant les pròximes setmanes veureu la informació de quan serà l'obertura de la Little Rock School perquè pugueu vindre, conèixer els professors, conèixer les noves instal·lacions i fer totes les preguntes relacionades amb la nova escola. Ei, fins aquí hem arribat. Evidentment que hi ha moltíssimes més assignatures, moltes coses que estudiar, així que estigueu sempre atents i atentes perquè nosaltres no deixarem de parar de fer música per nosaltres.